La Generalitat de Catalunya ha explicat aquest dijous quines seran les restriccions la propera setmana a partir de dilluns vinent, 8 de març. Tot i que s'alleugereixen algunes normes, d'altres queden intactes, com el confinament comarcal els 7 dies de la setmana i el confinament nocturn diari entre les 10 de la nit i les 6 del matí. Entre les novetats hi ha mesures que afecten l'obertura dels locals de restauració. A partir de dilluns, bars i restaurants podran atendre clients als seus locals de 7:45 del matí a les 5 de la tarda, ininterrompudament. Pel que fa a les trobades socials i a les sortides, es manté el límit de 6 persones com a màxim, però a partir de dilluns no hi haurà límit en les bombolles de convivència que es poden trobar. En l'àmbit esportiu també s'aixequen algunes restriccions. En aquest sentit, a partir de dilluns es recuperen les competicions de Lliga federades a partir de 16 anys i sense públic. Es podrà utilitzar de nou el vestuari de les instal·lacions esportives sempre que sigui necessari i donant preferència als usuaris de les piscines. També es permeten les activitats extraescolars i l'esport escolar a secundària, batxillerat i cicles formatius en grups de 6 persones com a màxim, sempre que no sigui el mateix grup escolar estable. En aquesta línia també s'alleugereixen les mesures de l'oci educatiu, permetent-lo en educació secundària, batxillerat i cicles formatius, amb la limitació de 6 persones com a màxim. També es permetrà sortir de la comarca per fer aquestes activitats d'oci educatiu, però sense pernoctació i només amb el grup bombolla escolar. En les sortides, a més, també es podrà menjar i beure a l'aire lliure. Els equipaments cívics poden reprendre les activitats cíviques i comunitàries presencials en els equipaments cívics si es fan a l'aire lliure i en grups de màxim 6 persones i si són físiques o d'entrenament de la memòria per persones majors de 60 anys. Per últim, també hi ha novetats en l'àmbit educatiu, ja que a partir de dilluns les universitats poden recuperar les classes teòriques amb un màxim del 30% de l'alumnat de cada universitat.